Benvinguts a l'Escola i Conservatori Municipal de Música Mestre Montserrat de Vilanova i la Geltrú. L'Escola i Conservatori de Música és un centre autoritzat per la Generalitat per poder impartir els estudis musicals. Tenim una àmplia oferta pensada tant per als alumnes que vulguin dedicar-se a la música a nivell professional com per a aquells que volen que la música formi part de la seva vida, poder créixer amb tot allò que ens aporta la música i poder gaudir. Al nostre centre tenim bàsicament dues línies. La del conservatori és el grau professional, on està pensat per a tots aquells músics que vulguin formar-se tant a nivell pràctic com teòric per a l'hora d'acabar els estudis puguin accedir als estudis superiors. I la segona línia és la de l'Escola de Música, on tenim diferents programes pensats per a les diferents inquietuds que puguen tindre els alumnes que vinguin al centre. Podem destacar perquè podem donar cabuda a diferents estils musicals. Tenim una àrea de música clàssica, una àrea de música moderna i una àrea de música tradicional. I hi ha pocs conservatoris a Catalunya que tinguin aquestes branques completes. A més, podem dir que tenim un claustre de professors molt divers que ofereix uns ensenyaments d'alta qualitat. En aquesta situació tan complexa hem preparat el centre per atendre totes les mesures i protocols de seguretat que permetin donar un ensenyament de qualitat amb les màximes garanties de seguretat, higiene i protecció. Us esperem a l'Escola i Conservatori Municipal de Música Mestre Montserrat de Vilanova i la Geltrú.